soc la Maria Tucidebe, l'alumna en pràctiques del Servei Comunitari Fem Companyia. Soc de l'Institut Josep Brugolat i avui us ensenyaré a com fer servir el WhatsApp i espero que us agradi molt. I recordeu que si teniu algun dubte podeu enviar un missatge en el grup de WhatsApp i si teniu que parar el vídeo per aturar-ho enrere també ho podeu fer. En primer lloc, entres a l'app de WhatsApp i quan estiguis a dintre vas a l'icona que està i pitges i allà et sortiran tots els contactes que tens que mai has parlat amb ells i després busques el que vulguis. I si vols enviar-li un missatge de veu, pitges a l'icona de veu i si veus que t'ha quedat malament, llisques cap a l'esquerra. I si vols enviar-li un missatge i sense que tu estàs tota l'estona apretant, llisca cap amunt i es quedarà sol. I després, quan vulguis enviar, poses la fletxeta que posa enviar i li envies. I si tu vols enviar un missatge amb un emoticono, vas a l'icona d'emoticono i busques el que vulguis. I bàsicament els emoticonos serveixen, per exemple, si en comptes d'apuntar hola, vas allà a l'emoticono i busques una mà que estigui saludant i l'envies. I si vols enviar un GIF, hi ha com una icona, pitges i et surten molts i tu busques de lo que vulguis, com si vols d'amor, com si vols de riure, de pallassos, de lo que sigui. I quan hagis acabat de triar el GIF, l'envies. I si també vols enviar el contacte d'una persona en el teu amic, vas al contacte d'aquesta persona, vas a la seva info, baixes a baix de tot i posarà compartir. Després pitges i et dirà qui li vols enviar, cliques a la persona que li vols enviar i després s'enviarà. Si vols enviar una foto sense tenir necessitat d'anar a galeria, vas a l'icona de fotos, pitges, busques la foto que vols i l'envies. I si vols enviar una foto des de galeria, vas, pitges la foto, hi ha una icona, pitges aquella icona, et sortirà compartir, et sortiran de moltes formes, pitges WhatsApp i et sortiran molts contactes, li envies els contactes que tu vulguis. Fins aquí ha arribat el meu vídeo ensenyant-vos com funciona el WhatsApp i espero que ho pugueu fer servir molt. Però us tinc que posar uns deures per veure si heu après amb el vídeo que acabeu de veure ara. I per últim, m'agradaria molt que us subscrivíssiu en el canal i que li donéssiu molts de like.